La sisena Oxfam Intermont Triwalker de Girona està a punt de tancar les inscripcions. El límit marcat per l'organització era de 425 equips i en aquests moments ja se superen els 400 grups dos mesos abans de l'esdeveniment. La xifra supera el nombre d'equips participants l'any passat, que van ser 376. La prova serà el proper 16 i 17 d'abril i recorrerà la via verda del carrilet. Per poder-la fer, s'han de recaptar 1.500 euros per equip que aniran destinats a l'obra social de l'ONG per garantir aigua potable arreu del món.